Avui us parlo de La ciutat de l'alegria, de Dominique Lapierre. És un llibre que ens va fer llegir el professor d'història quan jo tenia 16 anys. Evidentment no tenia res a veure amb el temari d'història d'aquell any, però ell era un home amb molta consciència social que va pensar que aquest llibre ens podia fer canviar la manera de veure la vida. I realment va ser totalment així. Per mi va ser un abans i un després de la manera de veure el món. Què passa? Que jo el primer moment que el vaig veure era un totxo així, el tema així en principi no em va motivar gaire, i com que no m'han agradat mai les lectures obligatòries, el meu primer reflexe va ser no me'l llegiré. Però mentre ens estava explicant de què anava el llibre i com volia que fos el treball de després i tal, va fer un comentari de l'estil: suposo que molta gent pensarà que per què us faig llegir aquest llibre, perquè això és una lectura realment per adults, no per adolescents. I jo vaig pensar que tenia raó, que no sé per què ens feia llegir aquelles coses, però llavors, just quan vaig arribar a casa, ho vaig explicar-ho a taula i la meva mare em va dir: ai, ja n'he sentit a parlar d'aquest llibre, però vols dir que això és per la vostra edat? I aquí em va picar. Vaig dir: què vol dir que no és per la meva edat? Doncs ara me'l llegeixo. Vaig començar-me'l a llegir així una mica per pique, però realment, quan ja portava 30-40 pàgines, em va enganxar totalment, em va agradar moltíssim i segueix sent avui dia un dels llibres que més m'ha agradat de tots els que m'he llegit. El llibre és una novel·la, però amb un estil molt documental. O sigui, retrata molt bé la realitat d'un moment. Aquest moment és la Calcuta dels anys 80, específicament un barri molt pobre que estava ple de camperols que s'havien arruïnat per culpa de sequeres, altres problemes al camp, ja no podien sobreviure de l'agricultura i se'n anaven a la ciutat a buscar una vida millor. Què trobaven a la ciutat? Trobaven misèria, trobaven pobresa extrema, trobaven malalties, trobaven màfies, un desastre de vida. I tot i així, aquestes persones podien viure amb alegria. Això és el que més va sobtar a Dominique Lapierre quan va estar a la Índia, perquè és un gran coneixedor de la Índia, va viure-hi no sé si 2 o 3 anys, va anar-hi repetides vegades, vull dir que parla sabent totalment de què va el tema, i per això va escriure aquest llibre, no? Per fer-nos veure als europeus com, passant unes penúries tremendes, la gent encara pot tenir una alegria que molts de nosaltres, tenint totes les comoditats del món, hem perdut. A mi em va passar exactament això, o sigui, per mi era una cosa perfectament normal arribar a casa i poder encendre el llum, obrir una aixeta i que sortís aigua, voler-me dutxar, tenir aigua calenta, tenir sempre el plat a taula. A casa meva no hi va haver mai cap problema econòmic, no és que fóssim rics, però per les coses bàsiques d'una vida còmoda en teníem de sobres, i jo això ho donava per fet. Jo pensava que les coses eren així. Sí que sabia que hi havia pobres al món, però, bueno, no sé, era un tema que mai m'havia interessat massa. I quan vaig llegir aquest llibre, és que és un llibre que té alguns moments que et posa els pèls de punta de totes les coses que explica. Però bé, anem per parts. El llibre té 3 protagonistes. El primer és el Paul Lambert. És un sacerdot francès que és una persona extremadament altruista. O sigui, la seva missió a la vida és ajudar els altres, ell se'n va a la Índia, es posa a disposició dels altres, es posa totalment al servei dels altres, té un poder d'entrega pràcticament sobrehumà i és un personatge, això, no?, que està per sobre de la immensa majoria dels humans. Després hi ha el Max, que és un metge dels Estats Units que decideix anar-se'n a ajudar a la Índia. A casa seva el prenen per trastocat, perquè podria tenir una vida supercòmoda a Amèrica i la deixa per anar-se'n cap allà. I a mi aquest personatge em va agradar molt perquè m'hi podia identificar més. O sigui, era un home amb moltíssimes ganes d'ajudar, però que tenia els seus límits, els seus defectes, els seus moments que tot el sobrepassa, els seus moments de dubte, i és un personatge molt més humà. I després, ja el meu preferit és el Hasaripal. El Hasaripal és el pare d'una família. De fet, sabem, durant el llibre van explicar la història de tots els membres de la família. És un pare, una mare, i tenen una filla i 2 fills. I aquesta família, ha de deixar el camp, perquè ja no es poden guanyar la vida allà, se'n van a la ciutat i es troben amb un panorama, comencen dormint pels carrers, un desastre, no? El pare, el Hasaripal, aconsegueix finalment una feina de conductor de rickshaw. Un rickshaw és com un carro per portar persones
per la ciutat de Calcuta i l'home agafa els 2 pals i va corrent per la ciutat amunt i avall com un taxi, però que ell fent de cavall, no? I ell es passa doncs hores i hores i hores corrent per Calcuta. Evidentment, què li passa? Que s'hi deixa la salut. I tot això perquè ho fa? Un dels motius més importants és que ha d'aconseguir una dot per la seva filla. A mi tota aquesta història de la dot de la filla, jo tenia llavors 16 anys i em va impactar moltíssim. No? I és el que us deia, o sigui, em va fer veure què són els meus problemes, no? Què és que a mi m'agradi un noi i estigui sortint amb un altre o qualsevol tonteria d'aquestes, quan aquesta noia, o sigui, el llibre comença que potser té 12 o 13 anys i què fan? Quan té la noia la primera menstruació, treuen els llençols bruts de sang al carrer i fan com una mena de festa perquè se n'enterin totes les veïnes. A mi això ja va ser com... Aquí què passa, no? Vull dir, a mi em fan això i em moro de vergonya. I en canvi allà ho fan públic i és un motiu de celebració. I què passa? Després d'aquest moment de celebració, la noia ja està a punt per casar-se. Ara, a partir d'ara anem a buscar-li marit. Evidentment, ella no té cap opció de triar l'home que ell vol, però no només això, és que si el seu pare no aconsegueix una dot, o sigui, si el seu pare aconsegueix la dot, aconseguirà casar-se amb un home que no tria, però amb una persona més o menys normal i del seu estatus. Si el pare no aconsegueix la dot, el més probable és que acabi en mans d'un leprós, que són els únics que accepten dones sense dot, o d'una màfia que farà amb ella, doncs, bueno, prostitució, tràfic o jo què sé. Aleshores, a mi, doncs, el que us dic, no? Jo tenia 16 anys, això em va impactar molt. Vull dir que veure que al món encara el llibre està escrit l'any 85, doncs que l'any 85 encara hi havia noies que no tenien cap opció. Els leprosos també va ser una cosa que em va impactar moltíssim. O sigui, una malaltia tan terrible, no? Que literalment se't cau la carn a trossos, que aquesta gent no tenen on caure morts, literalment. Tothom se'ls treia de sobre, els tractaven com uns marginats per por d'encomanar-se, evidentment, que és una por totalment legítima, no? Però clar, tenien una vida horrorosa. Llavors el llibre tracta també doncs, de totes les màfies que s'aprofiten d'aquests pobres desgraciats, bé, tota una sèrie de coses que et posen els pèls de punta. Per tant, és una història molt dura, però que et deixa amb una sensació de dir, Déu meu, que egoista sóc d'estar-me preocupant per tonteries que són problemes del primer món, que hi ha gent que donaria el que fos per tenir la vida que jo tinc ara. Vull dir que va ser una lectura, jo crec, super encertada. O sigui, de les coses que em van fer llegir a mi a l'època de l'institut, és la que més recordo i la que més em va impactar amb moltíssima diferència. Com us dic, el llibre es va escriure a l'any 1985, per tant, pot ser que ara estigui ja una mica desfasat. No tinc ni idea de quina és la situació a Calcuta i a la resta de la Índia pel que fa a la pobresa. La veritat és que si hi ha algú que sap d'algun llibre que expliqui la situació doncs, de la Índia o de Calcuta actualment, o algú que, doncs, perquè tingui contacte amb la Índia, em pogués escriure als comentaris què puc llegir o on em puc informar sobre tot això, doncs m'agradaria molt saber si en aquests 40 anys que han passat la situació és millor. I fins aquí, us recomano totalment que us llegiu aquest llibre si teniu especialment problemes econòmics, problemes de relacions amb la família, amb la parella, amb la feina, el que sigui. Doncs us llegiu aquest llibre i us asseguro que quan l'acabeu direu no sé de què em queixo, tinc una vida que és un privilegi.